Atlanta, hasta Yupit, fer el forat, ficar aigua i després pues, amb les mans tapar. I requereix un esforç bastant físic perquè tens que estar sota el sol. La vinya de Can Calopa significa l'arrelament al territori, l'arrelament a la ciutat de Barcelona. Significa la preservació dels mosaics agrícoles i la preservació de la biodiversitat de la Serra Collserola. I significa consolidar un projecte de viticultura en entorns periurbans. És important que es planti aquesta vinya perquè projectes com l'Olivera puguin funcionar. Fan que tinguis un futur, que puguis integrar a la societat, puguis guanyar uns diners, tinguis una feina. Per mi el pas a l'Olivera m'ha canviat molt la vida. Per mi aquesta vinya és futur. És futur per mi i per els que vinguin. Ja quitant-lo de que una persona tenga discapacidad o no tenga discapacidad, perfectamente tienes la oportunidad de poder trabajar y demostrar que haces bien el trabajo y de que te esfuerzas y de que luego hay una recompensa. Y que la viña pues produce eso, más empleo y más posibilidades de hacer cosas. Sin viña pues no trabajaríamos ninguno.